Vale, doncs vinga, avancem direcció 235, aquella muntanyeta que tenim al davant. Rebut. Badhammer, vas de número 2. Vale, jo aniré tercer, el Mosca darrere meu i per últim anirà l'Àngel. Rebut. Vale, Badhammer avança, que està el perdit més 4 endavant. rebut. Inicio marxa. Sí, afirmatiu. Tira una mica, Badhammer, que el perdit està allà davant. Vale, marxa iniciada. 235, Badhammer. Perfil baix o anem normal? Sí, anem en perfil baix, no estem gaire lluny de l'enemic. Espera un moment aquí a esta pedra, que estem una mica endarrerits. Rebut. Badhammer, veus el perdit? Ah, ja sóc aquí, arribem per la vostra dreta. Afirmatiu. Vale, ves cap allà. Yo puedo ser el seguro. Badhammer, apreta la LS, que vas amb velocitat lenta. WS. Vale, ja està. Vale, perdit, endavant. Rebut. Vale, perdit, puja la muntanya a poc ara. Rebut. Badhammer, se sent la tele des del teu micro. Té la ràdio posada. Un segon. Perdit, para. Viper, avança i posa't al costat del perdit, a dalt de la muntanya. Encara queda una mica, per arribar fins dalt. Ni que sembli això a màxima altura. Va, el rebot. Cativa, cativa. Segueixo. Sí, afirmatiu. Viper, situa't Vale, a en 10 metres. 10 metres a l'esquerra del perdit i avança amb ell en paral·lel. Ok. Vale, uns 5 metres despuntem. Va, ha rebut molt de compte. Vale, inicio cos a terra. Des d'aquí no es veu res, però en principi tenia l'objectiu. Vale, sí, tinc la torre. Va, ha rebut tots cos a terra. Mira, la missió és això. Aquest pa. No es veu cap tanc. Ah, vols ficar bé. Què tinc per aquí? Vale, a veure, observeu tots els enemics perquè avançarem cap allà i que tingueu vistes les seves posicions, val? Jo en veig una a les 3 cases, una al mig i una a l'esquerra. Ah, vale. Els efectes especials. No em puc avistar un. Ah, vale, sí, tinc els dos en visual. Ah, però són... terroristes, però... Acolliria un altre. Vale, al costat de l'antena n'hi ha un altre, a la dreta de l'antena. Val, Just vist. pegat al mur. N'hi ha dos, n'hi ha dos. Ah, vale, sí, veig el segon. Vale.
No costa d'euros, sí. Els gràfics són els que són, tio. Moments raros d'aquests. De textures. No, pues són en 4. L'edifici d'aquí baix, si no me l'espina. Algú està morint. Qui està morint? El Valder, tio, crida en forma de tele. Sí. Flathammer. Sí, Bloodhammer vigila que tot el rato se't posa a la tele, no sé què passa. Què dius? Sí. Bloodhammer, em sents? Sí, sí, et sento. Vale, dic que se t'activa tota l'estona a la ràdio o a la tele o el que tinguis. Posa't per parlar al push to talk. Sí, un segon. Entra el TS. No, és un... no és un palla. Vol dir zona d'exclusió? No, és un tros Que hi ha una base enemiga i no s'hi podem acostar. Ara bé, no? Ja, sí, suposo que Ja, la no missió ha de sé. ser lo més ràpid possible. Pero no es otra... Sí. Ahora, per ràdio? Hauràs de canviar el canal de ràdio, Sembla que no... No puc canviar de canal. Per ràdio em sentiu? Sí, 5 de 5. vale, algú veu algun altre enemic? Negatiu, sol tinc 4 enemics en visual. Va, un rebot. Amb aquest lo bosc un tiro moren. No són com els C7, tio, la més xerada i tal. Si t'es fot-li dispars pel que mori. Tinc en visual un vehicle venint Per la carretera de... de l'oest. Sí, he vist, és un vehicle civil. Rebot. Vale, a veure, ara Bloodhammer i Viper us quedeu aquí, busqueu una posició de tir per la metralladora. La resta ens retrocedim i avançarem cap allà. Rebot. No, rebut, jo estic a l'esquerra a la vostra posició. Val, ajunta't amb el Bloodhammer i busqueu una posició per posar la metralladora. Que tingueu visual dels enemics. Però no miraré, perquè no mola gens. Des d'aquí et una visual. On estàs tu, com ho tens, Black Hammer? Vale, la resta aneu avançant amb mi, Si tens millor visual que jo. Avançant. El mosca té el cul gros. Salta, salta la perdiz por los campos de maíz. Tu t'ho like, tio. Puta cançó, tio. És boníssim. No, un dia pel TS em fot una cançó perdit. infantil, tio. Avança fins a les pedres que hi ha a 180, les veus? Sí, aquestes d'aquí més a prop, no? Sí, fins a 180, sí, les pedres. Vale, Vale. Tinc permís per obrir foc si em disparen ells. Bueno, en principi intenteu evitar foc, val? Si us disparessin sí, però intenteu evitar-ho. Fico silenciador que vaig sense. Sí, poseu tots silenciadors que esteu aquí. 4, copi. Rebot. 5 copi. Estic en posició. Vale, fem una mica d'observació i avançarem, vale? Que no hi hagi algun enemic aquí enfront.
Vale. Aquelles bosses no saben... No semblen un IED ni res. tio. No. Vale, veus l'arbust que tenim a 2.35? Sí? Avancem Doncs- cap allà. Vale. Vale, que on just puja la muntanya, ho veus? 2.35, un arbust. 2.30. 2.35, 2.40, bueno, entre 2.35 i 2.40. Tu veus que hi ha un arbust a la muntanyeta? 2.45. No, allò és una hora. A veure, Bueno, vale, sí, crec que està a 100 metres. Diploc, Sí, vosaltres sí. heu avançat per la dreta o per l'esquerra? Esteu avançant per l'esquerra de la vostra posició, Vale, sí, Val, el rebut. seguim. seguint el pla del mapa, vale, les fletxes. Rebut, sí. Vale, doncs Inicio salta marxa. cap allà, sí. Vale. Vale, ens movem. No, estic cosa a terra, però no... res. 4 en moviment. Sí que en moviment. En posició. Val, Ruth. Ja veus, que l'únic que hem fet és mirar, saps? I moure'ns. I... No sé, a mi m'amola molt, tio. Molt Per dir, avança aquí, el tornet aquest que hi ha a l'arbre, aquí a la dreta. Vale. Vale, i t'estires allà a veure si veus alguna cosa. Molt bé. Si sento xut, tio, estic mort. Estic super al descobert aquí. Va, estic en posició. Vale, a prop de la posició d'on estem nosaltres no veig res, però tinc nous objectius en visual. Vale, vaig a veure'ls. Estàs aquí? Ah, vale. Sí, estic aquí a la teva dreta. On te veus els Vale, objectius doncs- nous? A veure, hi ha un home dintre la casa, aquella que hi ha just davant, Ah, sí, direcció afirmatiu. recta. A la dins la casa de l'antena, no? Sí. A part d'aquest no veig a ningú més. Val. Viper amb reps? Arreu. Vale, al complex de l'antena hi ha una casa amb un sostre taronja. A dintre de la finestra hi ha un tio, vale, que ho tingueu present. Rebut. Que res més. tio. Per aquí, Vale. a brot. Vale. A veure si veiem alguna cobertura per anar avançant. Uf, Està una mica pelat, això. A veure... no, podíem saltar cap a l'esquerra aquests arbres que hi ha aquí, però tampoc... Bueno, em aquí davant sembla. tenim unes pedres, just al davant. Saltem a les pedres del davant. Vés ajupit, sí, ja eh? les veig, ja les No, veig. no, arrossegant-te no, però vés ajupit. Vale, doncs De poc a poc. Vale, moviment. Té Black i Àngel, poseu-vos aquí en aquesta posició que estàvem, vale? Ja us avisaré perquè avanceu. Copy. Rebut. la comunitat d'índies, tio. Que si no paren, rebentaré jo, tio. Aquí estem bastant a prop ja. Hola. Bueno, els bots no sé fins a quin punt són serveis. Vale, just aquí a la dreta veig unes pedres que estan en millor... Va, el rebut, vés-hi. És que res, tinc una mica més d'altura. Vale, estic aquí.
Sí, sí. Vale, a veure... Fica't una mica a l'esquerra que pugui mirar. Veig el mateix que hem vist des de dalt, Vale, sí, però pas que aquí hi ha poqueta cobertura més tenim. Va, fent servir aquesta pedra 1 i les pedres de baix, aquí tenim bon Sí, d'això per disparar. no veig més... Mira els voltants, si que no hi hagués cap enemic als voltants, saps? Que ens pogués sorprendre. Sí, sí, ui, ui. Ui, com estic? Té Black, avanceu a les pedres de la nostra esquerra. Perquè veig burros. Algun tapa. Que és l'altre. Val, avançant. Tinc un vehicle a la part dreta. Mira, i un tango, mira. Vale. Ho dic. On és el tango? Ah, vale, el veig, que treu el cap, sí. Sí, Vale. i el vehicle just a la dreta. Viper, em reps? Afirmatiu. Val, darrere el camió aquest negre i vermell, no sé si el veieu des de la vostra posició, hi ha un tio amagat darrere el mur. Anant a sota roba. No, sí, sí, li veig al cap. Bueno, el camió nosaltres el veiem... Jo el veig de color negre, però ja saps com... Val, s'acosta un altre camió, eh? Ara, coi. Hòstia, és que me molestava la pedra. Sí, no feia sembla que aquests només porta tipus. conductor. Sí, afirmatiu. Se'n va. No, para. Vols provar el tiroteig tu o què? Vale, ha baixat un tio armat. Val, estàvem Sí, en perquè no sé si posició era a segon. les pedres de la vostra esquerra. Val, rebut. Viper, nosaltres procedirem ja a l'atac quan veiem aquest tio que està fent, aquest del camió, perquè tenim una bona posició de salt. O una ràdio de larga alcance. Rebut. El tio porta una ràdio de llarg abast, perquè podria avisar tropes enemigues. Prioritat matar aquest tio, vale? No sé si el tens en visual, Viper. T-Block, a la pedra on estem tenim a lo millor mal visual. Si ens dones permís per avançar 10 metres més endavant d'una altra pedra que allà, ens aniria millor. Se va liar. Val, rebut, si hi ha prou cobertura, sí, avanceu. Se va liar i el Tibai Copia avançar. és el metge, saps? Diploc, no tenim contacte visual de vosaltres. Indiqueu-nos posició, sisplau. No crec que ens veieu, és impossible que ens veiem. Estem a la falda de la vostra muntanya. Estem a 185, 140. M'he entretingut, tio. Ah, no, mira, està bé. Rebut. Ja. En principi tenim que matar-lo amb T-Block, estem en posició. Val, rebut. Com està? Quan està? Està a 500 metres, el cabron. No és tan fàcil tocar. Però, bueno, també té balística, no? De que cauen els sols. I el vent, tot. A veure, si li fots tio, segur que el toques, però... I un RPG i ja està. Vale, a veure, els enemics més propers els tenim a 300 metres. Els enemics d'allà lluny, uns 450, vale? Vale. En principi no s'han reportat civils a la zona. No sé si s'ha de disparar. Viper, esteu a punt per procedir a atac? No, és aquest paio d'aquí que ha vingut i al final era enemic. Afirmatiu. Val, doncs obriu foc. Va, i la resta, quan dispari la metralladora, obriu foc. Copiat. Roger. No, tinc 15 carregadors. Hem sobrat de munició, bé. Però són de 30. Ah, el que et deia, són les... M4A1, sí. Apunta. I Ploc, si em sents parlar sol, no és que estigui boig. Sí, no, ja ho sé que tens el company aquí amb l'ordinador. Vale, obriu foc tots. Com va el silenciador, tio. Com s'està? Vale, els dos enemics del primer complex eliminats. Uah, l'he tocat.
Ell està per allà. Estava tu. Vale, s'aproxima un enemic que acaba de sortir de l'edifici d'aquí. Afirmatiu. Més proper a la dreta. He perdut de visual. Enemic a la dreta del complex de 3 cases. Recarregant. Has pogut abatre? No el veig, eh? No, està viu. Ara crec que està batut. Vale. El de la, No, ara sí. El de la ràdio segueix viu, eh? Va, el rebut. L'enemic de la ràdio està viu dins el complex. Ah, pues sí. Sisplau, provem de tirar una... Soc granader, tirem una granada. No arribaràs, no arribaràs. T-Block, a l'esquerra de la camioneta de color negre hi ha un contacte darrere de la paret. Sí, Són dos, n'hi ha dos. afirmatiu, n'hi haurien d'haver 2. Sí, sí. Ostres, què? Hi ha fum a l'esquerra, per lo que hi deu haver un enemic. El de la finestra batut. Va, el rebut. Hi ha fum a l'esquerra del complex de 3 cases, compte que hi podria haver un enemic. A darrere del camió encara queda un tio. Al complex de 3 cases m'ha eliminat 3 paios, no sabem si hi ha més. Va, el rebut. Darrere del generador de l'antena hi ha un contacte, que m'estreu el cap. Hi ha 2 a la base de la... Pots repetir? Hi ha 2 contactes a la base de l'antena. Va, el rebut. Recargant. Ja? Ah, ja, per això. Oh, era l'ocel, tio. No que hagi ningú, tio, no l'hagin vist. El Hammer està ferit. Va, el rebut. Té Black i Àngel, pugeu a curar el Black Hammer a dalt de la muntanya. Copiat, avançant. Ullo, l'he pillat. No sé si he sigut jo, però... Sí. Copi, seguim la mateixa ruta d'entrada. Espera, fes una cosa, Té Black, tu queda't aquí, ai, Té Black, l'Àngel que es quedi aquí i puja cap a dalt amb el Black Hammer i que baixi el Viper. Copiat. Ja és la posició d'abans? Sí, afirmatiu. Viper, No, tot el de la quan et ràdio, trobis amb el Té Black baixes, vale? De moment queda't per marcar-li la posició del Black Hammer. Va, jo estic com curant el... M'estan obrint foc. Per darrere? No, des del complexe. Va, rebut, doncs segueix. Farem foc de cobertura. Vale, feu foc al complex encara que no veieu a ningú. Recarregant. Sí. Està just a l'entrada, a la part esquerra de l'entrada. Ah, el veig. Vaig cap a la vostra posició. No sé, Va, el rebut. El contacte està a la porta de l'entrada. recarregant. Vale, batut. Abatut. Vale. No era el Recarregant. no, per casualitat. No, segueix havent un contacte traient el cap. Afirmatiu, no hi ha un contacte al costat de la casa taronja del complex de 3 cases. Abatut. Ja és per tocar-lo, tio. Vale, hi ha el tio que treu el cap darrere el camió. A l'esquerra del camió. S'ha matat. No sé si l'hem matat o s'ha jupit, com a mínim. No sé. No, està viu, No, està viu. Està per allà encara. Es belluga. Va cap a l'entrada.
Està ferit, de les cames. Digue-li que entren... Bé. Ja sóc aquí. Viper, tenim un enemic a l'entrada del complex. Dispara-li. Sí, hi havia 2 a la base de l'antena i el de la ràdio a la dreta de la porta. El Hammer té 2 braços ferits i l'està curant el Mosca. Vale, rebut. Passa que perdia la consciència i tornava tota l'estona. Vale, sí, ja passa això. Una mica a la dreta. Ep, enemic. S'ha aixecat el de la ràdio, a la dreta de la porta. Obren foc, Sí, està obrint foc el de l'esquerra de la porta. Sí, que sols se li veu el cap. Sí, que cabró, el cap i l'arma deu treure. Espera, que us diré els metres en què està aquest desgraciat. Ui, sembla que hem tocat, T'han tocat? He vist com un moviment raro. Comprova't amb el d'interactuar amb tu. La ràdio, tio. A veure, són 446 metres. Estem una mica lluny, Ves fins a la barra que aquí d'allí a la dreta. Sembla en l'ordre. Digue-li. No, però no hi veu res. No sé que estem més amunt. No sé si l'hem abatut ara, el de la ràdio, m'ha semblat que sí. La broixura i sabent els metres. Ja, però a l'estar a la barraca no tindré visual seva. O sigui, des d'aquí dalt sol veiem el cap, des d'allà baix no veuré res. Però amb un llançagranades, sí. Ah, Sí, oi? però és que pot haver enemics per aquí encara. Vaig a dir, estic mort. Viper, estàs amb l'Àngel? Suposo que sí, és el que està a la meva esquerra, no? Afirmatiu. Vale, heu abatut el... Sí, ara sí. Ja està estable i conscient. Val, queda't aquí, té Black, aneu disparant. Tenim un tio darrere el mur del camió. Uf, aquí just en aquest. Els tiros van cap a l'esquerra, o ben ve de la dreta. Viper, a davant meu hi ha una petita pedra, hauríeu de saltar allà amb l'Àngel. Ep, enemic al complex de 3 cases. Enemic complex de 3 cases. A dins la casa de l'esquerra. Com que aquest, Ha fet un bug. Sí, i tant. Nosaltres no podem entrar al segon pis d'un edifici, que pot morir tots, tio. Sembla que ens van fer broma. Viper, m'has copiat? Vale, necessito que avanceu. Avanceu a les properes pedres que trobeu de cobertura. Perdit, l'enemic està a l'esquerra de la porta, altra vegada, una altra. Sí, el veig. Vale. Bueno, no. Estava esperant. Sembla que l'han abatut des de la metralladora. L'únic que tenim de cobertura sòlida és la casa, la primera casa. Val, afirmatiu, doncs salteu... Bueno, hi ha unes pedres abans d'arribar a la casa, més cap a l'esquerra. No està batut, el paio està just a la Sí, sorra. però és pràcticament la mateixa alçada. Per ficar-me a la pedra em fico a la casa directament. Val, rebut, avanceu a la casa, si voleu llanceu fum. Val, rebut. Darrere el mur hi ha el tio, que hi ha encara? Ja. Val, avancem. Val, rebut. Posem la metralleta. Estic disparant, Perdit, fes foc de cobertura, encara que no el toquis. Ok. Almenys no dispari amb el Viper, que està avançant. En principi ho tenim que sentir. Recarregant. Està avançant. Va, recarrego-hi també. L'Hammer, darrere el camió negre i vermell hi ha un mur i hi ha un tio. Abatut. No, està viu, està dret, darrere el mur. No tinc visual. Va, el rebut.
Estic tocant l'arbre però... Ah, Crec que està Hem mort, no? arribat a la casa. No, es belluga. Vale. L'han abatut? No, està... Ara sí. No, està tirat. Ah, no, fill de puta. Ara sí que està tocat, Vale, està abatut. Val, Viper, rebut. Però és possible que estigui sol inconscient, Cuidado que no s'aixequi. Vale, fota-li un tret de Està gràcia. inconscient, eh? Sí, Està viu. Foteu-li una mica de trets de gràcia. Ah, tu. Però és ètic disparar... Viper, netejeu-me la casa. Sí, és ètic. La casa està neta. Val, rebut. Ara sí que està mort, Perquè canvio just dels prismàtics i fa el moviment de... Vale, Viper, manteniu que avançarem nosaltres. Vale, perdit, saltem. Ok, segon. Cap on? No, Cap a la casa de la primera casa del complex abans d'arribar, ja la veuràs. Vale. Pots anar dret, saltem ràpid. Contacte al centre... Pots anar dret, del Perdit, compound, salta a la ràpid. porta principal del compound. Va, rebut, obriu foc de cobertura. Cap a la casa aquesta de l'esquerra. Sí, la primera. La dreta. Ens disparen. Merda, m'he equivocat, volia tirar una de fum. Hòstia, m'has espantat, tio. No sé per què la tenia posada i s'ha tret. Bueno. Estic darrere teu, que estem tornant. Estic aquí darrere teu. Vale. Viper, estem a la casa, estem sota foc. Sisplau, que em podries mirar que no tingui cap ferides, que amb l'eix... No sé si m'has tocat quan has tirat la granada. Vale, Contacte a espera la un I segon. amb l'eix no puc mirar, tio. Val, bona. Sin herides, em surt, a veure... Un segon... Vale, doncs ja està. No, jo em veig bé, però... Vale, sí, no M'ha fet et un veig... moviment raro de càmera. No et veig res. Vale, doncs ja està. Sí, bueno, ens hem quedat un moment secs, però bueno. Encara sort que era d'aquestes i no una granada de matar. No sé, havia posat sempre tinc posat la granada de fum per fer això i no sé per què se m'ha canviat. Vale, Viper, salteu a les properes cases. Us cobrim des d'aquí. Ok. Estan dins ara, Nanto? Entra si vols, sí. Hòstia, no sé com era el de tocar. T-Black, saltem cap al primer complex, el de les 3 cases, val? Pues sí. Teu ja, Víctor? Sí, quan vulgueu. Vinga, saltem. Una pena que l'eix no em funcioni, tio. Mira que mala, I és el que més te volia ensenyar, tio. Perquè és el més complicat. I va i no em va, tio. Perquè és el que t'has de mirar els braços i tot, si estàs tocat, i... les venes i tot. Ui, tant. Mira. Viper, si ho veieu necessari, tireu granades a dins la casa. Depèn de la missió. Qui la porta decideix fer una cosa o una altra. Viper, enemic, teniu un enemic al complex. Abatut. Vale, batut. Abatut. Ha sortit de la casa on esteu. Al creu a la cantonada teniu un enemic.
User in your channel timed out. Neta. Val, manteniu que venim. Val, Perdis, el avancem. Hama ha caigut del TS. Espera, Diplo, que falta una casa per netejar. Val, rebut, netegeu-la. Vale, doncs esperem el Warhammer. Va, estic a la teva dreta, estirat. Espera un segon, que veig una mica a la finestra de la casa, em sembla. Un segon. User entered your channel. Viper, un moment, qui ets? Que veig un enemic. Vale, sí, l'estic veient, Vale, Viper, en el següent complex hi ha una casa de pedra molt gran, hi ha una finestra estreta i hi ha un enemic a dintre la finestra. A veure si el podeu abatre. Repeteix, que està enmig d'una acció. Val, dic que en el següent complex hi ha una casa de pedra molt gran, hi ha una finestra estreta que és com una espitllera i allà hi ha un cabró que us està apuntant. A veure si el podríssiu abatre des d'aquí. L'espillera a la dreta del tot? Afirmatiu, d'una casa de pedra molt gran. Del complex principal? Sí. No, simplement se talla, no sé sent res. Seria guapo que fes el zzz aquest. A veure, però sempre també... El veus? Poden parlar dues persones a la Li veiem la motxilla només. Val, des de la meva posició li veig la cara, el que passa és que no sé si el puc abatre. Nosaltres que li veiem la motxilla només i una mica de l'espatlla, però molt poquet. Vosaltres teniu Vale, intentaré matar-lo, vale? No us mogueu. Diplo, que està creixent, Lo millor amb la Sí, afirmatiu. metralladora No, travessar la paret. us queda molt lluny. Bueno, jo obriré foc i obriu foc també vosaltres. Té Black, està ja el Berhammer aquí? Afirmatiu. Val, rebut, doncs quan jo obri foc, obriu foc cap allà també. Perdit el tens en visual? Sí, i tant, quan diguis... Vale, espera que m'estiro a terra per tenir més punteria. Vale, obrim foc. Vale, crec que l'hem abatut, no ho sé, igual s'ha estirat. No sé. Vale, Viper, no sabem si l'hem abatut o s'ha estirat. Seguiu netejant les cases i estem alerta nosaltres de la finestra. Rebut. Vale, Perdit, ocupa't de mirar la finestra, vale? Vale. Té Black, esteu obrint foc vosaltres? Afirmatiu, no? Ens has dit que quan... Sí. S'obrigueu foc nosaltres també? No, afirmatiu. No sabia si éreu vosaltres o ens disparaven. Copiat. Viper, seguiu netejant les cases. Que netejeu vosaltres, diu. No, que netegeu vosaltres la casa que queda. Vam perdut un home, que s'ha desconnectat. Aquí no queda cap casa per netejar, La de la vostra dreta l'heu netejat? Sí, està a les tres netes. Val, rebut. Doncs avancem nosaltres cap allà, mantingueu. Vale, Perdit, ens movem. L'única casa que no està neta és la que està entre vosaltres Veig moviment a la finestra. On és? A la finestra? Que està solitària, no sé si serà aquesta. Bueno, avancem. Està a la finestra encara el paio aquest? Sí, la barraca, bueno, no... Ha sortit un tio abans, no hi ha ningú ja. Sí, d'aquí tinc visual de l'anterior. Hi ha un paio mort que hem matat i no hi ha res més. Va, rebut. User entered your channel. Diplo, cuidado que el paio de la finestra davant sí és encara, Vale. Ja no la veiem des d'aquí, no? O què? No ho sé. Jo sol he vist l'arma que treia. Vale. Viper, sortiu de la casa. Estic a la teva dreta. Espera. Crec que no hi havia cap civil al debriefing, per tant hi fotrem granades. Tu tenies llançagranades, que sí? Sí, guai.
El debriefing posarà que anem en compte de no destruir el possible material del valor, Ah, va, doncs merda, no podem tirar granades allà. Ah, Vale, a veure, el de la finestra aquella estreta encara hi és, vale? Avançarem cap allà, però molt de compte perquè encara hi és. Però no podem abatre. Vale, salteu cap al mur, Viper, al mur principal de l'edifici aquell. Em sembla que hi ha una paret de pedres abans, quedeu-vos a la paret de pedres. Vehicle venim per l'esquerra de l'antena. Ah, afirmatiu. Sembla que User in your camuflatge. channel A timed veure si un out. tio armat. Vale, ha baixat una Tenim un camioneta vehicle. amb un home armat. Ah, batut. Vale, Viper, salteu al mur aquest de pedra que hi ha més endavant. El mur baixet. Afirmatiu, a 2,90. Al mur de 2,90. Va, rebut. Vinga, el moment. Estan poc Posició. disposats aquí. Va, rebut, manteniu, que venim. Anem. Vaig darrere teu. Sí, però ja està, no va tu. Era un amic. Vale, Viper, feu un salt al següent mur i després saltarem al mur llarg. Va, saltem, vinga. Sí, sí, ja havia estat. Vale, avancem cap allà. Sí, sí. Rebut. Tranquil. En posició. Vale, Viper, salteu, però tingueu molt present això que us dic de la finestra petita, que hi ha un cabró. Ens disparen. Vale, no salteu. User entered your channel. A veure si el localitzem. Sembla que ens estan disparant, a veure si el localitzes des de la teva posició. Un segon, amb el Hammer s'ha desmallat. Ens està esperant també nosaltres. Va, Des de doncs, tots a hores 11, em sembla. No sé. Ja, Valhammer ha desaparegut. El Hammer ha caigut. vale, ha perdut la connexió. User in your channel timed out. Vale, T-Black, no t'arrisquis, no t'arrisquis, tu. Agafa la metralladora. No, negatiu, que ets metge. User entered your channel. Copiat. Esperem a veure si torna. Vale, Viper, ja no us disparen. Tireu fum i avanceu. Ok. És en fum. No, puta, em pot ser aquest mal parit. Ai, merda, m'he equivocat. Sí que he recuperat la connexió, però va mal. Prova d'entrar, Valhammer, a veure si pot. Els tres venen de les 11, eh? Sí, això sembla. És estrany. Vinga, avancem. No, la puta, des d'on t'estàs disparant? Val, contacte solitari a 500 metres cap a l'oest. Val, rebut, on t'hem tirat el fum? Al mur. El vostre oest pur. O sigui, Hòstia. just al fum. Múltiples contactes. Sí, cap a aquella direcció, des del vostre punt cap en direcció al fum, allà 6 contactes que venen cap a la vostra posició. Estan flanquejant cap a la dreta. Val, rebut, aniran per darrere el complexe? En un principi pareixia que sí, però venen a boca. De boca. Vendran entre els arbres. Val, rebut. Vale, estira't a Però terra. avís de que s'han desplegat molt. Val, rebut. Vale, estiguem tots alerta per combatre'ls. I què et fa? Mantenir posició nosaltres? Sí, afirmatiu, perquè complexe no és segur contrari. No, rebut. Vale, els 6 contactes estan en espera. Val, rebut.
Viper, salteu enrere, buscarem una posició per defensar-nos d'aquests 6 i després assaltarem el complexe. Saltar. Té Black, ens venen de l'oest pur aquests contactes? Afirmatiu. En posició a la vostra dreta. Vale, Viper, veniu aquí a aquest mur d'aquí. S'estan mobilitzant. 200 metres. Fica la teva dreta, Black. Vale, a veure si els veieu. Vale, encara no els veiem, té Black. Doncs han disparat, eh? Vale, n'està entrant un per al compound des de l'edifici en obres. Va, rebut, des d'aquí no tenim visual de l'edifici en obres. Ja ha entrat en el compound. El compound vols dir el que hem de saltar, el que està murallat? Afirmatiu. Va, rebut. Vale, Viper, controleu-me l'entrada del complex aquest, la del portal aquell. Té Black, de moment no delatis la teva posició, no disparis tu, vés observant. Copiat. No, es veuen, si estan com a molt a 200 metres. Si es punten es veuen. Té Black, què estan fent? Estan quiets? Estan quiets. He perdut contacte amb el que ha entrat en el compound i un altre solitari ha entrat en el compound en obres, que està darrere del principal. Val, llavors els enemics es dirigien al compound. Afirmatiu, però ara estan quiets a 300 metres del compound, el cos principal. Val, així entenc que venen més que de l'oest pur. Està entrant un altre cap al compound des de la camioneta, que ho ha batut abans. Val, rebut no ho veiem tampoc. Vale, esperarem a que hagin entrat i els abatrem. Contacte a l'entrada del... Val, rebut, obriu foc. Viper, tingueu present encara aquell de la finestra que us he dit abans, Rebut, nosaltres no tenim visual de la finestra, s'està por... Val, rebut. Estan obrint foc. Val, posa't en posició de cobertura, té Black, que no et matin. Que ve de prop, Estan disparant, Sí. Però no veig des d'on. Jo tampoc. Mantén xupit. Vale, el veig, a la carretera, al mig de la carretera. Vale, a l'esquerra de la camioneta hi ha un... Mort. Vale, l'ho batut. Val, D-Block, tens contactes a 300 metres que ho estan flanquejant a les teves 9. Val, rebut. Venen per l'esquerra de la furgoneta, llavors, també. Molt més, ho estan flanquejant encara més. Són 2 contactes. Val, si els tens en visual, ves-los seguint aquest. Bé, no estan. Però van a per mi. Val, sobretot cobreix-te tu, No t'arrisquis més al compte. El Valhammer n'ha tornat, no?
Negatiu, s'ha desconnectat per mala connexió. Val, rebut. Bueno, mantén-te en aquesta posició de visual que ens va molt bé, però no t'arrisquis. Espera, sí que ha tornat a entrar. Val, rebut. Els dos que ens estaven flanquejant han acabat? Va, sembla que saltarem el compound perquè no veig més de nit. Ja. Bueno, van cap a nantros. Van cap a nantros, es senten bé, dius, piu, i tot allò. Mira, un altre al camí, perdis al camí, altra vegada. No sé. Mort. Hòstia, no veig aquest del camí que dius, Està a l'esquerra del camió, veus el camió? Sí. Ara ja no està mort, però es despunten des d'allà darrere del camió. Vale, Per la carretera venen. Sembla que estàs bé? Contacte darrere la camioneta, a 10 metres de la camioneta. Va, rebut, encara no el veiem. Ah, sí, vist. Estic sexy. Ha batut. No us arribo a veure, tio, what the fuck. Bueno, tranquil. Si els veu algú ja està bé. Avui Val, múltiples contactes entrant dins l'edifici en obres. Va, Però no rebut. em balaïs. No veig res, tio. Vale, Víctor, sembla que no pararan d'arribar contactes aquí perquè estem a prop de la base i hauríem d'anar a complir la missió. Com esteu? Aquí, esperant. Va, rebut, com que tampoc teniu foc vosaltres, entreu al complexe. Molt de compte que hi podrien haver 3 o 4 contactes. Val, rebut. Nosaltres ens mantenim aquí fora per anar fent cobertura de lo que s'acosti. No, em sembla que té algun més a part bé. Qui porta explosius a part? Han tocat a Viper. User in your channel timed Va, out. rebut. No, però estic bé, m'han tocat però estic bé. Va, rebut, si no veieu clar l'abans, no avanceu. Pillarem, tio. On estan? Sembla que estem sota Sembla foc que- i no veiem ningú. Crec que hi ha contactes disparant des de la dreta dels vehicles, d'aquí de la dreta del complex, però no els veiem. Va, allà el T-Black no ho pot veure, els heu de localitzar vosaltres, Víctor. Tampoc té un visual. Vistos, vistos. Estan just a la dreta del camió. El veus perdit? Sí, no. Mira. És algo, no? L'he pelat, crec, l'he pelat. Una pedra. Molt trist avui la meva actuació. Està sent molt trist. Vale, Viper, crec que hem anat el que us disparava, moveu-vos. Llançaré fum a la dreta i avançarem. Val, rebut. Els llargavistes no em puc amagar també. Vale, tu perdit, controla aquesta banda esquerra, vale, el camió, el camí, tot això. Jo controlo l'altre costat. No, Avancem. Cobrim. Sí, sí, us cobrim. Us cobrim, us cobrim. estan disparant però no veig d'on, tio. T-Black, seguim sota foc. Ens pots localitzar enemics? Negatiu, no entenc cap visual. A l'edifici en obres hi ha múltiples. A l'edifici d'obres que sortiran per la dreta del camió vermell. Val, rebut. Per aquí, saps? Tu segueix mantenint l'esquerra, Uau, aquests m'ho estan flanquejant molt cap a la Sí, dreta. sí, vols que no veig? Val, rebut. Sí, sí, sí. Vale, els veig. Múltiples contactes al camió vermell, vistos. Estic dintre del complex, hem entrat per un forat. Val, rebut. Acabo de batre un contacte que us venia pel camió. Està carregant.
Viper, hauríeu de netejar ràpid, buscar els documents, posar la bomba i pirar, que no, això es complica per moments. Va, rebut. No va pijar més, tio. Però més de res. Tinc un altre contacte a la dreta, Vale, dispara-li si el veus. No el veig jo. On està? Estem al primer edifici a la dreta, gran. Va, rebut, busqueu els documents. Encara no han entrat. Va, rebut. Sobretot vigileu l'edifici aquell alt, perquè hi ha el tio que allà dintre estirat, el que estava a la finestra. He pogut veure alguna cosa. He rebut una granada. Això és una granada nostra de llum, no pateix. Ah, vale. Ullo. No pinta bé. Viper, informa de situació. No pinta gens bé. No, espera, no, perquè potser estan en acció i per això no parlen. L'edifici està netejat. Va, s'ha tallat, però bueno, busqueu els documents. És que jo ara no tinc granades de... Sí, en tinc, però com que no tinc l'eix, no puc canviar-los. No sé quin botó és per canviar-los. Què necessites, Perdit? Digue'm. Què necessites, digues? Ah, no, estava parlant amb l'amic. Ah, vale. He dit que tinc granades de segadores i de tot, però com que... Estem revisant l'edifici. Va, rebut. Però com que no tinc l'eix, que abans es canviaven amb el 7, ara no funciona el 7. Ah, sí, es canvien amb el 7 i amb el 6, sí. Clar, però és amb l'eix, sense l'eix no sé si amb la roda del ratolí podries arribar a canviar-les amb la F i llavors quan tens les granades amb la roda del ratolí, potser no ho sé, Per si un cas no toquis gaire, que no em tiris una aquí. A veure si la liarem. Ah, no. Bé. Després m'ho miraré de l'eix, tio, és molt raro que no funcioni. Ho recarregaré. A veure, puc saber. Però amb l'eix pretes Ctrl R i veus la munició que tens. Veus això? Sí. Però sense l'eix em pot veure. Veus, directament t'agarra. Directe. Sembla que es pot mirar des d'aquí. Sí, veus, sí. Vale, Bloc, sembla que hem trobat documents de moviment de tropes i logística. Va, el rebut, agafeu-los, poseu les bombes a l'antena i tireu d'aquí ja. Va, rebut. No, ara és quan l'antena no peta amb 2 bombes i tinc que anar jo a ficar més. No seria el primer cop, tio. De Black, estàs bé? No. Afirmatiu. Va, Està rebut. sortint de l'edifici. No hi ha més contactes a missa la rodona. Val, anem a col·locar les bombes i marxarem d'aquí cagant llets. Vale, per dir, fent un escaneig una mica 360, vale? Que no ens sorprenguessin. Sí, estic fent, més o menys. Vaig és la part dreta. Els 3 edificis estan nets. Anem a plantar l'explosiu. Va, rebut.
No whisper target found. No whisper target found. No veig res. Potser han vingut i els sonava tot, ja. Després, si això s'acaba ja, fem una missió nosaltres. Bueno, les càrregues ja estan preparades. Va, rebut, sortiu del complex. T'ensenyo tot i un altre dia, o demà, si inclús, això pots ficar-te tu. Va, estan sortint. Vale, Viper, salteu fins a les cases, ens regrupem allà i fem saltar l'antena. Vale, perdit, tornem enrere. Digues, repeteix? Ah, vale. Marxem. Digues, digues. Ara, en lloc segur, tio, encara es pilla alguna de metralla o alguna cosa. Aquí n'hi ha, tio. Fins a 100 metres em sembla una metralla per pujar. El Mosca no està aquí, no? Digues, perdona? Mosca no estava aquí, no? No, el Mosca no està aquí, està allà dalt. Vale. Ja pots fer saltar això. Ara veig l'altre edifici. Que puc mirar. Vaig a fer volar, Fire in the hole, fire in the hole, fire in the hole. Déu la puta, segueix sencera l'antena. No ha caigut. Tens més càrregues? Ai, espera. Tenen una caigut, Ara. Queden 3 càrregues. Vale. Sí, ara Vale, doncs tornem per on hem vingut, Viper, aneu saltant enrere. Espera, saps aquí? Vinga, Àngel, saltem. Ara estic darrere te. Bueno, vale. T-Black, segueix mantenint visual que podríem trobar-nos encara algun enemic que ens perseguís. Copiat. Pues o un bot o algú d'anant. Home, estem tots aquí, o sigui, seria un bot. I tornem amb helicòpter, Ritual? Sí, en principi sí. En posició. Ara, Viper, seguim enrere, no cal anar parant, ara no tenim enemics. Vale, tio. Vinga. Escampada, no? Sí, sí. Estem fugant. S'ha fet tot i marxat. Ah, és que havia entès screens, tio, dic, ui, estan ficats amb screens. No sé, si t'has anat amb el Viper, tio. El Viper et té que avaluar. Home, estem tots vius, o sigui que ja ha estat molt dit, saps? T-Black, abandona posició, ens regrupem a posició helicòpter. Copiat. Ben raro que sortim tots. Viper, no pugis a la muntanya, no rodegem. S'ha de dir que no eren cessat, eren rebeldes d'aquests de la FAC. S'agraeix, tio, perquè cessat jo li fot 20 tiros i segueixen disparant, tio. Condició no acaba fins que no arribem a la base, o sigui. Tot això com...
No hi ha hagut lío. No, l'únic... A Viper sí que l'han ferit una mica. Ah, bueno, sí, és veritat. Un rasguño de... Vale, ens quedarem aquí, que hi ha 4 pedres, i esperarem aquí a l'helicòpter. Vale, que cadascú es posi en una pedra i aquí hi ha cobertura 360. Vinguem des de l'oest. Va, rebut. El Viper, avisa l'helicòpter. Ok. Farem ja, perquè... Ah, vale, d'acord. Té Black, posa't a la pedra aquella que tens a 20-30 graus. Té Black, a la pedra de 30 graus. 30 graus, 30 graus, 30 graus... Ja, si vols. 30 graus. Va, rebut. Todac. No whisper target found. Òscar, t'estàvem parlant al perdit, sembla. No, és res. Té Black, cobreix nord-est. Copiat. Potser se senten trets. Anant per l'oest, no? És de l'oest, no? Em sembla? Això sembla. Sí, nosaltres també ho sentim. Va, i l'helicòpter. Vale, tots cap a l'helicòpter ja.
fent cap a la Vale, tots dins, podem virar. Ja, a ver cuánta. Pitjor l'inventari perquè fa paracaigudes. Jo me'l poso, no sé, encara. No te caiguis, tio Blanc. No va ser.